Heus així un pare amb dos fills, un noi i una noia, i els va enviar a cerca llenya i el bosc. Mentre estaven fent el feix els hi va sortir un ou. Gros, ben gros. El noi va fugir amb els ajudeu-me, va fugir. La noia es va reulir, no va tenir esma per a fugir. S'hi van apropar de mi, que se'm va costar per tot el cos la va i al damunt de la muntanya la seva cova se l'abandó i la va fer la seva sentia una gran gelosia de la seva dona i no la deixava sortir mai per res de la cova, i la tenia tapada amb una pedrassa, sí, molt grossa i molt pesant, sí. Impossible de moure per qui no tenia la gran força de
fil de sang li queia per la boca. En el seu esguard es podia reconèixer la consciència de la derrota i, malgrat així, l'amor per al seu fill. La mare i el fill se'n van anar al poble. En Joan volia anar a estudiar. Però el mestre, com que era mig bèstia, mig persona, no el va voler, per por que no li espantés als altres nois. Ningú no li volia ser company, per quedar agut a la seva força. Tothom temia els seus jocs. Està molt content que el s'hagués salvat d'aquell monstre. I l'alcalde, per agrair-lo, li va preguntar: què vols per paga? Doneu-me una vara de ferro. I allí, lluny, lluny, van veure una casa i Joan va dir: anirem a passar la nit allí. Un rebost ben proveït de pernils i llonganisses, fuet, chorizo i cap i potat.
que el van veure li van dir: On vas, desgraciat? Que no veus que aquesta és la casa del rei del mar? Barrejaven les espases estona i més estona. I barreja les espases xiulaven com el vent. I per més que s'empatullaven no aconseguien tocar-se l'un a l'altre. Però en Joan, que era 7 vegades més llest que el rei del mal, d'una espasada li va tallar l'orella al rei.